benvolgut, alumnat, famílies, amics, companys, molt bona vesprada a tots. Tinc la tasca de dedicar unes paraules en representació de tot el professorat, tot i que haguera preferit ballar com el curs passat, però bueno. Aquest paper és realment difícil, ja que no és gens fàcil expressar els sentiments i les percepcions de tots i cadascun dels docents de la vostra etapa d'institut aquests darrers últims 4 anys. Molt més complicat és per a mi, ja que pràcticament sou nouvingut al centre i he sigut professor d'uns poques de vosaltres. És per això que vull donar gràcies a tots els mestres de les escoles, a tots els companys que han acompanyat des del primer curs d'ESO, els que han estat simplement uns dies, setmanes, mesos, o aquells que ja s'han jubilat, els que han canviat de centre i especialment els que ja no hi són entre nosaltres. A tots ells hem d'estar especialment agraïts perquè són part de la vostra història personal. Per a un docent, els nostres alumnes sou part de la nostra vida, no només la part professional. Els canvis interiors juntament amb els canvis socials fan que els docents adquirim del nostre alumnat una meta vital que va unida a la nostra tasca educativa. Aquestes dues vessants queden perfectament sincronitzades i aquesta experiència d'enriquiment personal ha de ser mútua, igual del docent cap a l'alumnat. Quan simplement ens vegem, o ens vegeu vosaltres, com un expedidor de notes, és que alguna cosa no està funcionant bé. Hem de dir que aquests darrers 4 anys no han estat gens fàcils. El canvi d'una llei d'educació poc acceptada per altra que ens va agradar menys i la incertesa de com anava a ser el procediment d'obtenir el títol de graduat en aquest vostre cas. Per sort per a vosaltres es van paralitzar les revàlides, ja que en aquest cas els resultats no haurien sigut iguals. D'altra banda, la societat també ha patit una dura crisi que ha afectat a la major part de famílies, però no només en l'econòmic, que ja és prou greu, sinó que a més ha afectat als valors, a les expectatives de tota una societat, afectant a totes les generacions i a vosaltres, els joves, perquè vos espera un futur gens clar, on cobrareu per treballar el doble d'hores la meitat del que es pagava quan vau néixer vosaltres, a principi del mil·lenni. Davant aquest futur, els docents tenim un gran repte en la nostra tasca educativa als instituts. Una tasca que no és només acadèmica, ja que aquesta acadèmica tracta de que aconseguim al 2020 que el 80% de l'alumnat acudisca als estudis postobligatoris. Em sembla que no arribem, però tampoc està tan lluny. Però sobretot el que més ens importa és que realment la nostra tasca és convencer-vos de que la formació és l'única forma d'adquirir la vostra llibertat com a persones, de formar persones amb identitat pròpia i maduresa intel·lectual suficient per a crear una societat en el futur justa i equitativa en tots els sentits. Sense cap dubte, un dels reptes més importants està en aconseguir la tolerància zero davant qualsevol forma de violència i discriminació i deixar de mantenir una societat hipòcrita davant dels actes de violència cap a les dones o el tracte a la diversitat sexual o a les minories i diferents ètnies i races. Plató tenia molt clara la seva república. L'única forma d'aconseguir una societat justa era no fer cap distinció entre la formació de les persones, tot i que també fer algun tipus de selecció davant dels que naixen diferents, que no acceptaríem avui en dia. Però bé, el que tenim clar és que en aquests 2.300 anys des que Plató va escriure la seva república, sembla que encara no hem trobat el camí per a tractar de forma igual a totes les persones. Pot ser que no triem bé a les persones que prenen les decisions, o pot ser que la societat no ha tingut aquest fet com una verdadera prioritat. Però ara és el moment de fer-lo, i la decisió està en les vostres mans. El futur està en les vostres mans. La principal motivació dels docents en la nostra feina és saber que estem construint la societat del futur. El que realment ens agradaria d'aquest primer període de la formació a l'institut és deixar a les vostres mans tota una sèrie d'eines i d'idees per a que apliqueu els coneixements i les experiències. I la principal dificultat que ens trobem en molts de nosaltres és que no sabem en quin moment vosaltres teniu que gastar i utilitzar cada eina.
no teniu gens clar, però alguna cosa falla quan ho teniu tot a les vostres mans. Realment pensem que gran part de la mancança és que a les vostres mans només teniu un mòbil. Sí, aquesta societat actual vostra té la informació del món a la vostra mà i a més la teniu al moment, però realment no sabeu com utilitzar aquesta informació. Trobem que el professorat també hem fallat. No hem donat una resposta adequada i consensuada davant aquest nou escenari. Ningú ens ha preparat a motivar els nostres alumnes amb llibres, tot i que cada vegada tenen més temps, menys text que una entrada de Twitter i més dibuixets que un còmic. Tampoc us enganxem a les pissarres i el clarió, que porten funcionant més de 150 anys. Però ni tan sols digitalitzant les aules, ni projectant tot el material audiovisual, i fins i tot en el nostre centre, que tenim tot al nostre abast, pensem que els nostres alumnes no esteu motivats. Estem acostumbrats, i vos hem acostumat, a que fer una activitat, llegir un llibre, resoldre un problema, fer un resum, per a vosaltres és simplement entregar un full en un numeret, una frase, una resposta, un quadern en moltes coses. I per a vosaltres això és el que importa. I ja, però no vos doneu compte que copiar-lo d'un company de l'acadèmia, trobar-lo a internet o tenir totes les coses a la llibreta, això no val. L'única cosa que realment ajuda a adquirir els coneixements és el procés de trobar eines, respostes, d'entendre el que llegim, de saber expressar una resposta i una idea. Això és el que realment val. Però, clar, això costa temps. El major problema que tenim per a poder motivar-vos és que voleu les coses per allà, perquè us hem acostumbrats a tenir-lo tot per allà. No teniu paciència per a res, com tots els vostres pares saben perfectament. Aquesta pressa per tot, per a lo familiar, lo social, lo acadèmic, lo emocional, lo personal, és el major dels problemes que està generant als docents d'esta societat. I damunt sempre vos queixeu de que no teniu temps per a res. Si comptàrem les hores que esteu cada dia al mòbil, ens escandalitzaríem. Així que no, el problema no és el temps. Bueno, per a mi, ara sí, ja que només m'han dit que tenia 2 minuts. Però bé, per a concloure, he de dir que igualment estem molt contents i orgullosos de que ha arribat el dia de la vostra graduació, que la major part de vosaltres es graduareu ja, que realment heu fet un gran esforç. Han sigut uns anys en què ens haveu donat molta vida al centre. Sou unes persones que realment, com a persones, ens arribeu al nostre cor, encara que ens tingui posat el paper del profe duro. Però heu demostrat que teniu molta valentia, que teniu moltes coses com la creativitat, la solidaritat, la voluntat d'ajudar a la resta, i això és realment molt important. El que sí que volem i vos recomanem és que poseu en pràctica de cara al futur un millor o una millor forma de gestionar el vostre temps, perquè ara, com vosaltres vos penseu, no acaba una etapa. Ara realment comença la vostra etapa. En realitat comença l'etapa més important de la vostra vida, la que marcarà el vostre futur personal i professional. Adquiriu la maduresa personal i legalment arribareu a l'edat adulta. Aprofiteu-la, cada instant, cada moment. Deixeu que el futur estiga a les vostres mans i no que les vostres mans estiguen presoneres dels mòbils, que a més de milers de dades inútiles, absurdes i generadores de conflictes, són cares, perquè així no n'hi ha wifi. Gràcies.